So much knowledge hidden here, waiting to be discovered. Ei, hola a tothom, sóc l'Aranduro, benvinguts a un nou vídeo de Paladin. Feia força temps, això ho dic força sovint. Fa bastant de temps que no pujava cap vídeo d'aquest videojoc. I degut a alguns canvis que han fet, que sembla força interessant, i alguns vídeos al Neil, de l'Overwatch, i de l'Adam d'aquest mateix joc, del Paladin, han fet que torni a reenganxar-me una miqueta, aviam què he canviat. He agafat un personatge que és nou, almenys nou, des de que no jugo. Es diu Thor, és un tanc. Jugar tancs m'agrada força, més que res, soc força suïcida. Però vaja, anem a veure com collons funciona. He fet una partideta amb ell abans i anava força bé. Bueno, els tancs sempre van més o menys així. Però vaja, aviam si aquesta partida és igual de fructífera. No és un personatge gaire ràpid, no és gens ràpid de fet. No és gens ràpid, però vaja, intentarem fer-li alguna cosa. Tots estan aquí. Estaven allà encallats, tots els cabrons, mig amagats. Hi ha un tio aquí també. Hola, tu. Això m'explota la cara. Bé, justament quan se m'acaba l'escut. Ups. Crec que palmo segur. M'explota. Almenys m'he pogut protegir una mica. No m'agrada palmar gens. En aquests jocs tampoc. Es palma molt, però no m'agrada. Bàsicament és un resum força bo. Molt bé, noi. Aquí ens amaguem. Estem a punt de controlar. Fantàstic. Té un ulti una miqueta xulo i estrany alhora. Fa knockbacks, un pel estrany. Un pel estrany, no fot gaire mal. Tira per darrere. Cabró. Fill de... Nye. Fill de sa mare. Aquests hi ha ultis que estan... El meu no fot mal i hi ha altres que foten un mal exagerat. Però vaja, és el que té aquest joc. Com la bomba de la tia aquella que és la Rogue, de l'Sky, em sembla que era. I hi ha una altra Rogue que està dopadeta també. Que m'han fotut nova. Que hi havia un tio per aquí dalt. Em sona que hi havia un tio per aquí dalt. Però què fas, home? Però no. Au, pupa. Putes. Val, se'n va cap allà, a l'altra banda. Aquí hi ha un tio, si pogués córrer una mica, l'hagués atrapat. Molt bé. Guai. L'he enviat a la merda, tio. Wow. What? Iam, de moment anem bé. Hem avançat molt gràcies a aquestes 3 morts. 15 seconds remaining. Val. Putes. Merda santa.
A sobre l'altre tio tira l'ulti per allà. Bueno, no crec que puguem. Push Violet. Almenys és una bona zona per utilitzar l'ulti aquest. Noob Team, realment. Tu sabràs, no sé. Sempre hi ha algú que es queixa quan no guanya en seguida. Ah, aquest tio no ha comprat, no ha passat ni per la botiga, aquest tio. Point spawning in 15 seconds. Us direu, si voleu més vídeos d'aquest videojoc. Està força bé, encara m'agrada. Crec que li falta... sembla que estigui en betes. Tinc la sensació que sempre estan en beta aquest tipus de jocs. Perquè més que res és... li falta alguna cosa molt evident per mi, que és la varietat. És varietat. És el resum que em puc fer. Més que res perquè sí que és cert que és divertit. És un videojoc divertit, però és que és això, no té res més. Té 5 mapes que són tots iguals, tenen la mateixa base sempre, no canvien. Aquell tio palma. Va. A la merda, l'he enviat aquell. Ah, doncs mola bastant. Mola bastant. M'està agradant aquest personatge, eh? És molt on, que em dirien. Merda. Ara m'he carregat aquell, no em preocupa la vida. No hi arribo. Ara. Ah! Podrit. Ah! Encara li faltava un toque. Buah! Que sobrat. Val, anem bé, anem bé. Shit, no hi arribo. No veig una merda amb aquest poder que té. No bé, és una bona combinació també dels dos tancs. Ah, shit. Ah, merda. Massa ajustat, me'ls he intentat treure de sobre. També hem tirat dos ultis allà a sobre meu. Ah, quin efecte més maco. Efecte sonor, bastant bo. No he comprat aquest cop a la botiga perquè volia intentar robar ràpid. Ah, merda. Aquí m'hagués pogut guardar l'ulti més... com ell. Ha palmat. Guanyem, almenys aquesta ronda. En la següent ja veurem. Crec que sí també, però... Pam. Tot el careto. No l'he matat jo, però vaja. Ha estat força guai al final. Bé, és una partida interessant. Els altres tenen healer, per tant utilitzaré el que cal utilitzar. Que va força bé, em sembla. Rejuvenir no em cal. Aquest mola bastant, perquè aquest personatge fot poc mal, però fa seguit. S'apunta sol, per tant és perfecte per a aquests casos. Amb un tio de mala punteria com jo.
Espero que el so de l'ordinador no s'estigui sentint. Està fent soroll d'aviació, com si fos de la Primera Guerra Mundial, l'avió. I despista una miqueta, almenys a l'hora de jugar. Per això he deixat de pujar vídeos en general de videojocs o que hagi d'utilitzar l'ordinador per gravar. S'entén, oi? Hola. Estic sol aquí, em sembla. M'hauria d'amagar una mica. Estic en el lloc. Shit. No he pogut utilitzar l'escut. Vaja, almenys he donat temps perquè l'altra gent vingui. Estan tirant a sac. Merda. Això allargarà un pèl la partida. No sé si en tingui gaire interès, la veritat. Bueno. Quina mort. Almenys no fan gaire mal. Hola, vosaltres. L'ulti crec que és força útil per aquests casos. Ara palmaré de forma estúpida, però vaja. M'han vingut tots tres a la cara. Massa cosa no podia fer-hi. És un personatge que aguanta. Aguanta força, té força de regeneració també, de vida. Cosa que no recordo massa, perquè ja us he dit que abans que feia força temps que no hi jugava. No sé què m'ha disparat. No recordo massa si la regeneració és així, ha de ser així, o... no sé. Au, merda. Anava per allà, hi va un tio. És molt ràpida. Passats. No sé què collons fot aquell atac. No l'he eliminat, sincerament. Sé que si li tiro a cos a cos fa coses, però és que a part d'això suposo que és un debuff. Passats els pebrots. Em quedo sense bales i sense vida. Que m'enganxaran abans que em pugui recuperar. Però bueno, almenys aquesta ronda la salvem. Bé. Santa merda. S'ha quedat a un nyap de vida. Aquest va bé. Tinc la gata destruint coses. No sé si se la sent de fons. Potser el so del joc ja tapa aquest soroll. Entre el soroll de l'ordinador i de la gata que està per aquí destruint. Què estàs fent? En què jugues? Una pilota. Point spawning in 15 seconds. Ui. Perdoneu. Ja soc aquí un altre cop. Ai. Vinga, va. Última ronda. Ha de ser l'última ronda. I acabo de tirar l'escut, és fantàstic. Perquè, bueno, sí que el podré utilitzar. Bueno. La Q crec que és una... Hòstia santa. Crec que vindrà cap a mi. O cap al centre. Fot massa mal aquest tio quan estàs així. Ah, pesat. Sí, m'ha enganxat bé aquí.
Sí, estaven tots allà al mig, tampoc podia fer gran cosa. Però vaja. Vinga, va, se'n tornem-hi. Estaria bé que el nostre equip recuperés la merda santa aquesta del centre. M'ha palmat, jo estic protegint-lo. Bueno, va. Aviam si teniu temps a tornar o alguna cosa. Bueno, va. Merda, la putada és que gasta bales sense que hi arribi. Bueno, ara sí que l'he enganxat jo bé a ell. Crec que l'escut aquest protegeix no contra les explosions, sinó que contra els cops directes. Sento la tia aquí darrere. Molt bé, anem bé protegint almenys. Crec que és a punt de sol, si no, no l'hagués enganxat mai de la vida. Bé, hi ha el Bomber per aquí. Bombkin. Ja no recordo gairebé ni els noms dels personatges. Això sí, la jugada d'abans ha sigut molt bona. Oli. Vindrà el podrit aquell de les bombes, un altre cop. Venen tots, de fet. Va, fot-li fort. Bueno, m'he quedat sense bales, però la idea era bona. Passem. 3-4, està super igualat per... Ui, merda, les bombetes petites aquí. Està super igualat, aquest cop tinc l'ulti, aprofitaré per empènyer tota la gent. Espero que vagi bé, si no serà força complicat. Més que res perquè les dues últimes vegades ens han xurissat la zona del mig. És fotut. Espero que podem guanyar. Almenys que tot l'esforç valgui la pena, almenys tot el nostre esforç, que el seu no valgui la pena, el nostre sí. Sempre es diu molt això, que l'esforç valgui la pena. Doncs vinga, senyor personatge nou. Controla la part del centre, venen tots pels costats. Ah, santa merda, cap algo. Ah, molt bé. Crec que era l'únic que estava al centre, que és el que em toca. El que passa és que... Va, vinga, corre. 36 contra el 3%. Vinga, a controlar. Controlem! Primer tu, després jo, va. Vigileu. Victòria! Ho ha intentat el Bomb King, però no ho ha aconseguit. Ah, cabron. I no sóc jo. Aquella partida, aquella jugada ha sigut molt bona, però ja amb la seva.
Ha matat 3 també, com jo. Bueno, almenys he sigut el millor de la meva zona. Direm 3 tancs, per tant, bona cosa. Rewards, no recordo ni com anava tot això. Segon en monedes, millor defensa. Això està bé. Està bé. Molt bé. Si us ha agradat, ja sabeu, compartiu, està aquí la càmera, compartiu el vídeo, fiqueu un mare ben maco, deixeu comentaris amb insults o amb el que vulgueu. Quina jugada era millor? Quedarà eternament el dubte. La del Bomb King o la meva, de la segona tanda. Doncs apa, fins una altra. Adeu!